Es pot viure d'escriure? Aquesta és la pregunta que crec que més m'han fet des que em dedico a l'escriptura. Jo venia del món de la comunicació d'empreses i allà, si treballes fort, guanyes molt bé la vida. De moment no me la guanyo tan bé com a escriptora, però puc viure d'escriure i visc molt més feliç, que això també és important. Va haver-hi un temps, sobretot als anys 80, 90, que vam començar, o que els escriptors i el món editorial va començar a pensar que els escriptors podien viure només d'escriure llibres i de publicar-los. Això ara és complicat per diferents circumstàncies, per la tecnologia, perquè el full de paper ja no és el que era, però també perquè la competència amb la lectura és molt més ferotge. Tenim les xarxes, tenim les plataformes audiovisuals, tenim molts més al·licients de fer coses, de viatjar, de fer mil coses, que abans no teníem tant o no eren tan a l'abast de tothom. També no té tant prestigi com abans llegir, això és veritat. Crec que en això hauríem de treballar una mica més. Però, sobretot, el fet que la novel·la ha quedat, o els llibres, la poesia, la narrativa, ha quedat una mica desplaçada a un nítxol més petit de gent. Per tant, viure només de publicar, no d'escriure, només de publicar és molt difícil. Ja no diem si publiquem en català, que encara que és una gran llengua, que hi hem de dir, són molt poquets. Pensem només una cosa. Quan un autor publica un llibre en català, la mitjana de l'edició serien uns 1.000-1.500 exemplars. Clar, si l'autor guanya aproximadament €1 per exemplar, posant que els vengués tots, que ja és molt posar, guanyaria 1.500 euros. Molt bé. 7 dies de gràcia, la meva primera novel·la, va suposar 5 anys. I l'Abisme, 5 anys més. Per sort els vaig poder traduir i a fora es paguen millor els llibres. Però si només hagués de viure amb el que es ven aquí, evidentment no em cobraria, no em suposaria el sou d'un any de feina. Diguem, agafes el salari mínim i el multipliques per als 12 mesos i no et surt, no et surten els números. Llavors, tenint en compte que, per exemple, un autor anglès, una primera edició poden ser 10.000, 30.000 exemplars, 50.000 exemplars als Estats Units, és una altra cosa. El cas és no pensar en que viurem d'això només. Per exemple, els meus tutors del doctorat, que són grans escriptors anglesos i que, per tant, tenen més possibilitats de viure d'això, són professors a la universitat. Jo crec que viure d'escriure té dos temes importants. Una, viure d'escriure no és viure de publicar. Un escriptor pot fer moltes altres coses. Pot ser professor d'escriptura, pot publicar mitjans de comunicació, pot donar conferències, pot fer moltes altres coses, pot ser corrector, traductor, pot fer moltes altres coses del món de l'escriptura. És cert, no estarà absolutament enfocat a la seva obra creativa, però obrir també el camp, estar una mica obert al món i a altres activitats també et pot nutrir la teva feina creativa. Ens ho hem de mirar així, perquè tampoc hi ha moltes altres opcions. L'altre tema important és que viure d'escriure és una manera de viure. Jo visc d'escriure, visc del que em motiva a escriure cada dia. Jo m'aixeco als matins i tinc els meus personatges al cap que ja em comencen a dir coses i que necessito treure i començar a ordenar, a entendre, a sentir, a deixar fluir pel paper. Això per mi és viure d'escriure. No tant el fet de publicar, que també és important i evidentment també aporta coses. Llavors jo em plantejaria no tant
viure de publicar com viure de l'escriptura, com viure l'escriptura. Jo crec que aquest seria el punt interessant. No? Isabel Allende diu: escriure és una mica com fer l'amor. No et centris en l'orgasme, gaudeix del procés.